Començarem ja el que serà la segona taula, amb la qual hem convidat una sèrie de professionals d'equips d'atenció primària que ens presentaran el que és l'aplicació a la pràctica del que nosaltres entendíem per salut a la comunitat. Esperem, bé, 30 segons i us presento ja la primera de les ponents que ens parlarà. La primera és la senyora Esther Vilamarsà, que ens presentarà el projecte ASACO a Sallent. És un projecte ASACO, vol dir Agents de Salut Comunitària. Ella és infermera de l'equip d'atenció primària de Sallent de la Catalunya Central. Esther?